UGT i Comissions Obreres asseguren que el 2008 quedarà per sempre marcat al calendari com un any negre per a les condicions laborals dels treballadors. La crisi pues fue una excusa perfecta para hacer limpieza, para recortar en derechos a los trabajadores, para sustituirlos por trabajadores nuevos, pero en unas condiciones más precarizadas. Si hablamos de salariales, pues en torno a un 20% menos del salario que tenía el trabajador anterior que había salido. Sorgien polítiques que anaven encaminades en el copagament sanitari, a una educació on també s'hagués de pagar, a unes prestacions socials amb unes pensions privades. Els empresaris reconeixen que la crisi va suposar una pèrdua del nivell de benestar i del poder adquisitiu, però asseguren que una dècada després, tant el teixit empresarial com els llocs de feina s'han recuperat a les illes. L'any 2008 i l'any 2009 els salaris van caure prop d'un 2,1% aquí a les Balears i, òbviament, doncs, des d'aleshores ençà, aquesta pèrdua i aquesta devolució salarial s'ha anat recuperant. Es varen destruir més de 8.000 empreses a les Balears i avui aquest teixit s'ha recuperat en el 100% i també, per altra banda, doncs, també s'ha recuperat a nivells d'ocupació. Per als sindicats, però, res no és igual a com era abans de la crisi. Hemos recuperado el nivel de ocupación a lo mejor del año 2008, pero no hemos recuperado ni los salarios ni hemos recuperado todavía el poder adquisitivo que teníamos en ese momento. Cal recordar que el sector privat, fonamentalment famílies però també empreses, tenia l'any 2007, en el moment d'esclatar la crisi financera, una molt elevada exposició en el crèdit i per tant en el risc, i avui no és així. Avui doncs, les empreses estan molt més sanejades i per tant cal pensar que en aquests de perspectiva, sigui això s'ha presa des de la perspectiva més microeconòmica. Segons UGT, en els darrers 10 anys s'ha perdut un 8% del poder de compra. Han caigut dos dels bancs més importants, Merrill Lynch i Lehman Brothers. Era el 15 de setembre del 2008 quan tots els informatius del món informaven de la fallida de dos bancs dels Estats Units. Semblava una notícia econòmica llunyana, però va acabar afectant les Balears. Talment com un dòmino. Bancs i empreses de les illes tancaven o acomiadaven treballadors per abaratir els costos. Han passat 10 anys, però segons els economistes, el risc d'una altra gran crisi continua ben present. De la crisi s'ha sortit als Estats Units, inclús a Europa també, però d'una forma molt artificial que fa que sigui perillós. Si no limites el poder i el risc del sistema financer, pot passar el mateix. És un sistema financer encara molt endeutat que veurem què passarà quan comencin a pujar tipus d'interès. Aquestes administracions públiques tan endeutades no paguen interessos. Però què passarà quan les hagin de pagar? És un problema que ens poden trobar perquè realment han sortit d'una crisi de deute amb més deute, i això és molt perillós. Als Estats Units es varen prendre mesures de correcció tot d'una. A Espanya es varen tornar 4 anys i, de fet, algunes d'aquestes mesures es troben en fase d'estudi encara avui, al 2018. Els economistes donen algunes pistes de què es pot fer per no recaure-hi. Se poden fer moltes de coses, no per evitar la pròxima crisi, sinó perquè la pròxima crisi no faci tant de mal com ha fet aquesta que estem pràcticament sortint, però de moment els nostres legisladors, els nostres bancs, els nostres reguladors no estan fent res per evitar-ho. Estem igual que abans de la crisi, tot i que sabem molta més cosa. Montserrat demana actuacions polítiques per controlar les actuacions bancàries denominades a l'ombra. És a dir, operacions de compra i venda amb empreses indirectes i en seu a paradisos fiscals.